la fàbrica Llobet Guri de Calella va acollir el segon Catalonia Open Darts, competició internacional de darts punta d'acer que enguany va viure un important augment pel que fa al nombre de participants. Un total de 128 esportistes masculins i 28 de femenines van prendre part en una competició que va ser més internacional que mai, amb la presència de 19 països diferents, destacant la participació d'esportistes vinguts d'Holanda, Sèrbia, Bèlgica o Àustria. Aquest torneig no s'havia fet mai aquí, però teníem, per una altra banda, l'experiència del Calella Internacional, que sí que feia molts anys que havien col·laborat i havien treballat junts. I, de fet, aquest any hem tingut molt bons jugadors, el nivell ha sigut molt bo, i hem tingut, de fet, 16 caps de sèrie del rànquing mundial. La major representació present a Calella va ser la catalana, que va aconseguir uns molt bons resultats i va arribar fins al top 16 d'una competició que va comptar amb la participació d'alguns dels jugadors més experimentats del panorama europeu. Entre els millors catalans es van classificar Javier Basto, José Sousa o Sergio Garrido. Aquest últim va caure derrotat davant Jordi Josi, després d'haver derrotat el britànic Alan Norris, primer cap de sèrie de l'Open Catalonia. Yo, un notable. Como he jugado en la primera parte, un notable alto. Bueno, la primera 4-0, bien, y las demás todas han sido en el desempate, o sea que me he tenido que esforzar y dar lo máximo de mí. Després d'una jornada maratoniana, van aconseguir arribar a la final femenina Kathy Girards i Sharon Prince. Va ser una final molt igualada. El primer joc el va guanyar Sharon, que amb un D20 va aconseguir el primer break del partit. Al segon joc, Kathy va guanyar amb un tancament de 38 punts amb 2 darts i en el següent joc va fer valer la seva sortida per fer un D20 i posar-se davant del marcador per 2-1. A partir d'aquí, la jove talent holandesa va encadenar diverses tirades de 140 per tancar el quart joc amb 60 punts en 2 darts i va igualar la final a 2 jocs. El cinquè el va tornar a guanyar Sharon amb el mateix tancament i aconseguir un nou break. El sisè i definitiu joc va ser clarament dominat per Sharon Prince, que va aconseguir diverses tirades de 100 punts per acabar amb un D20 i el títol de campiona de l'Open Catalonia. En categoria masculina van arribar a la final el belga Dimitri van der Berg i el finès Ulf Seder. La sortida la va guanyar Dimitri van den Berg i va començar el primer joc amb molta força, però amb un Seder molt concentrat que tancava el primer joc amb un D20. El segon joc va ser per a un Dimitri que es va saber refer molt bé de perdre el primer joc i aconseguia la igualada a la final. Una igualtat que tornaria a trencar Seder en el tercer joc de la final i que de nou tornaria a posar Van der Berg en el quart joc, que acabava amb empat a 2. Però a partir d'aquí, el jugador finès va agafar el control de la final i, aprofitant els molts errors del belga, va anar sumant jocs fins a acabar amb un D20 al setè i definitiu joc que li va valer el triomf en l'Open Catalonia i punts per al rànquing de la Federació Mundial de Darts i també per al rànquing de la British Darts.